selecció del producte fresc és essencial per confeccionar els àpats nadalencs. Això ho saben bé els fills i filles dels treballadors de les empreses de Mercabarna, que aquestes festes han acceptat el repte de preparar el menú més especial de l'any. Amb la seva visió genuïna i un polsim de màgia personal, els infants reinterpreten la tradició, afegint una bona dosi d'espontaneïtat. I ens mostren que fer volar la imaginació i aprofitar el coneixement transmès generació rere generació és una bona recepta per al futur. Mercabarna et desitja bon Nadal i un 2023 ple d'il·lusions. Bon Nadal!